Hola, sóc l'Arnau Terron i llegiré el Salm 73. Salm d'Asaf. Certament Déu és bo per a Israel, per als nets de Cor. Però jo, per poc es desviaren els meus peus, com si res haurien relliscat els meus passos, perquè tenia enveja dels vanagloriosos, mirava la prosperitat dels malvats, perquè no hi ha cadenes en llur mort i llur cos és gros. I no tenen fatiga com altres homes, i no són afligits amb els altres humans. Per això, l'orgull els envolta, la violència els cobreix com una peça de vestir. Els seus ulls els surten de tanta greixor, aconsegueixen els propòsits del cor. Se'n burlen i parlen de l'opressió amb maldat, parlen amb altivesa. Posen llur boca contra els cels i la llengua d'ells camina per la terra. Per això el seu poble retorna a aquest lloc i les aigües de la plenitud són espremudes per a ell. I ells diuen, com ho sap Déu? I hi ha coneixement en l'Altíssim? Heus aquí aquests malvats que prosperen al món, augmenten llur força. Certament, de vegades he netejat el meu cor i he rentat els meus palmells en innocència. I he estat assotat tot el dia i tinc el meu càstig cada matí. Si jo digués, parlaré igual que ells, heus aquí, hauria traït la generació dels teus fills. I jo reflexionava per entendre això. Era una fatiga, això, per als meus ulls. Fins que vaig entrar als santuaris de Déu. Llavors vaig comprendre la fi d'ells. Certament tu els has posat en llocs relliscosos, tu els precipitaràs a la ruïna. Ah, com han esdevingut una desolació en un moment. Han estat acabats, consumits pels terrors. Com un somni quan un es desvetlla, així, ó Senyor, quan tu et llevis, menysprearàs llur imatge. Mentrestant, el meu cor m'oprimia i els meus ronyons em punxaven. I jo era un ignorant i no sabia res, era com una bèstia davant de tu. Però jo sóc contínuament amb tu, tu m'agafes la mà dreta. Amb el teu consell tu em guies i després em rebràs a la glòria. Aquí tinc en els cels, i a part de tu no desitjo res a la terra. La meva carn i el meu cor defalleixen, però Déu és la roca del meu cor i la meva porció per sempre. Perquè, heus aquí, els qui s'allunyen de tu es perden. Tu has destruït tots els qui, fornicant, s'aparten de tu. Però jo, l'atansar-me a Déu és el meu bé. Poso en el Senyor Javé, el meu refugi, per anunciar totes les seves obres.